Fem banda, la música de la Comunitat Valenciana amb Imma Mateu. Els caps de setmana, Fem banda, a Punt Ràdio. Molt bon dia i benvinguts i benvingudes a tota la gent que s'incorpora a partir d'ara al programa. Una setmana més tornem a estar ací a Fem banda, on cada cap de setmana aprenem, escoltem música, descobrim, però sobretot ho passem molt bé. A més, avui estrenem una secció nova anomenada Sons d'Educació i Salut Musical, on parlarem tots els temes que envolten aquesta temàtica tan important. Com cada setmana vos hem preparat un programa molt interessant i molt xulo. Com sempre hem començat escoltant bona música amb la secció Arxiu Sonor. A partir d'ara seguim el programa en la secció El Rebost de la Banda i en res sabrem moltes cosetes de l'Associació Cultural Banda Universitat Jaume I de Castelló, la UJI, de la mà del seu president, Carlos Torlà, i del director Miguel Selva. Continuarem en la nova secció que estrenem avui, Educació i Salut, i parlarem amb la professora i doctora en música Ana Maria Bèrnia, de la 5a Jornades d'Escola de Música que celebra al Coll. Després de les notícies de les 9, tornarem una altra vegada en la secció El Rebost de la Banda i tindrem ací al nostre estudi a membres de la Societat Musical Banda Vila de Bocairent, que este any celebren 30 anys, i acabarem el programa amb l'agenda musical. Així que mentre prepareu l'esmorzaret, seguim ací, Fem banda. Jo és que sent aquesta melodia i en seguida m'active. Bé, avui estem ja en el Rebost de la Banda i anem a parlar de l'Associació Cultural Banda Universitat Jaume I, la UJI. I tinc a l'altra part del fil telefònic al seu president, Carlos Torlà. Bon dia, Carlos. Bon dia i gràcies per convidar-nos a aquest programa de Fem banda. Gràcies a tu per acceptar. I també tinguem a Miguel Selva, que és el director. Bon dia, Miguel. Bon dia, Imma. Moltes gràcies per la convidada. Bueno, gràcies a vosaltres per estar ahí i per compartir, conèixer un poquet més la banda, la UJI. Carlos, comencem pel principi, és a dir, com comença tota aquesta aventura de fer una banda a la Universitat Jaume I de Castelló? Doncs la banda naix en 2015, que un grup d'estudiants, tots tenien una formació musical prèvia, van veure la necessitat de continuar fent música de manera col·lectiva mentre tant estudiàvem. Volien complementar la vida universitària amb l'activitat artística estable i crear vincles entre persones amb inquietuds semblants i al mateix temps aportar la cultura a la universitat. Des del primer moment vam tindre clar que no volíem ser només una banda que assaja i fa concerts, sinó un espai educatiu i humà. Treballem durant tot el curs planificant bé els assajos i els programes i això fa que es creen uns vincles molt forts entre els membres. Amb el temps s'ha convertit en una gran família i capaç d'interpretar repertoris molt diversos i amb un so molt identificable. Bueno, i com descriuries quina és la missió i la visió que té la banda quan la vau crear? Què és l'objectiu principal? L'objectiu principal seria difondre la música dins de la comunitat universitària i al territori de Castelló, oferint un espai on els músics puguen créixer artísticament i també com a persones a través de la pràctica col·lectiva
que fomenten els valors de cooperació, de la igualtat, de la participació, la formació, i una visió on es consolida com a formació universitària, referent, oberta, inclusiva, innovadora i compromesa socialment, capaç de projectar la cultura universitària més enllà del campus, que després en parlarem, que hem anat a diversos llocs. Sí, correcte, perquè jo crec que hi ha bandes en altres universitats, però crec que la vostra és un poquet diferent perquè heu obert, diguem, l'espai no sols a universitaris, no és així? Correcte, no obstant que és veritat que la major part de la formació és d'origen dels estudiants, són la majoria estudiants, també tenim membres de la universitat com personal administratiu, també tenim membres de la universitat de majors i tenim també certament membres d'un espai, en aquest cas del conservatori alguns venen també, i després ja en parlarem que tenim, a banda de la banda com a tal, tenim una escola de música que se va formar farà ben poc, en el nostre desè aniversari la vam formar. Que bonic, la veritat, que participa tot d'una universitat, d'un centre educatiu, però ja diguem universitari. Anem a escoltar, jo crec que és hora d'escoltar la banda interpretant esta rapsòdia valenciana. Carlos, jo ja dic que és la rapsòdia valenciana, però tu te'n recordes quan vau fer este concert? Doncs més o menys me'n recordo, la veritat. La rapsòdia valenciana en aquest cas va ser una part d'un concert coral que li van denominar Coral Band. Allò caia sobre el Nadal del 2019 en el Teatre Pallà de Borriana, i vam participar al Conservatori de Música que n'hi ha allí en Borriana, perquè sempre tenim diverses col·laboracions, vam fer un concert també amb els que allí estan estudiant i sobretot en, diguem, l'espai més infantil, entre cometes, no? que van estar cantant amb nosaltres, com a banda d'esta, el Lluna Mediterrània va ser una de les que van cantar. De Teo Parisi. Carlos, una curiositat, quin instrument toques? I el clarinet. Oh, molt bé, anem a seguir i a veure, al llarg d'estos 10, perquè sou una banda joveníssima, d'estos 10 anys, hi ha hagut algun músic o director o directora que ha sigut important, que ha marcat en la banda? Pues la banda, al final, jo crec que és un projecte més col·lectiu, no? Destacar la tasca que Miguel està fent, no? Des del 2019, amb una aportació artística molt clara i una aposta per la innovació i les col·laboracions, que això és un dels valors principals també de la banda, també així com els membres de les diverses juntes que han passat, els estudiants, que cada un deixa la seva pròpia empremta. I una cosa destacable, que diria jo, una cosa així curiosa, no? Per exemple, vam tindre participació en algun acte del director de la banda municipal de Castelló, l'anterior Marcel Ortega, va participar en nosaltres en algun concert així com a cosa curiosa. Bueno, curioso, no? Està bé, perquè de tot s'aprèn, no? I la veritat que cooperar en altra gent és importantíssim. Sempre deixen les petjades, no? La gent que va ahí a aportar música. Bé, tinguem a Miguel, que no està parlant. Miguel, encara estàs ahí, veritat? Sí, continuem aquí. Miguel, des de quan estàs al capdavant de la banda?
Pues estic dirigint la banda des de setembre del 2019. Este ja serà el meu 7è curs davant d'esta colla de joves que fan música molt bé. Sí, no fa falta que tu sigues universitari, veritat? És a dir que... Bueno, jo vaig ser estudiant universitari, vaig treballar a la casa també durant anys, però no, en principi no. El meu perfil professional també és de bé per altres vies, sí. Molt bé. I quina és la plantilla habitual? L'habitual. Jo sé que n'hi ha vegades, igual pot haver algú més, algú menys, però quina és la plantilla habitual que tens de músics i músiques? Pues la plantilla de la banda avui està sobre 40 músics. En funció també del programa pues, podem variar-lo, però més o menys estaríem sobre els 40 músics. I bé, sí que és cert que és una plantilla molt viva, que es va renovant del fet de que, clar, cada curs hi ha estudiants que acaben les titulacions, acaben màster, acaben el seu pas per la universitat, i se va renovant, i cada any pues, tenim gent nova. Normalment se sol renovar aproximadament per la meitat. Sí que és cert que els músics que tenim dins de la banda solen mantindre's durant pràcticament tota la seva vida acadèmica. Si són 4 anys, és a dir, més o menys els 4 anys solen estar, salvo que tinguem alguna, no sé, tenim estudiants de medicina, per exemple, que estan estudiant el MIR, en el període que estan estudiant el MIR s'ausenten una mica perquè és molt exigent. Salvo coses d'aquest tipus, normalment la gent que entra al primer any sol mantindre's al llarg de tota la seva estada a la universitat, habitualment. I Miguel, on assageu? Assagem a la Facultat d'Humanes, que amablement ens cedeixen les aules de música. D'allí de la Facultat d'Humanes, allí està la titulació de mestre i està també l'àrea de música del Departament d'Educació, i tenen unes aules de música que estan molt ben sonoritzades, no molestem a ningú, i assagem allí. Solem assajar cada setmana, setmanalment, és dimarts de 7 a 9. De 7 a 9 de la vesprada assageu? Sí. Dimarts. I seguim una miqueta el calendari universitari. Nosaltres, clar, estem dins de la universitat, en regim pel calendari universitari. Fem els assajos durant el primer període, grans períodes lectius, el primer semestre, segon semestre, i a les temporades d'exàmens parem perquè l'estudiantat està una altra cosa, no està per banda. És a dir, més o menys seguiu l'horari que tenen allí en la universitat. I quina és la programació que feu de concerts durant l'any? És a dir, quina és la programació normal, habitual, que feu durant l'any? Mira, nosaltres, des que jo vaig accedir a la direcció, vam intentar consolidar una programació que fos estable al llarg de tot el curs. Normalment fem de 3 a 4 concerts durant el període de setembre a maig, que és quan acabem nosaltres la temporada, abans dels exàmens, i participem molt activament en la setmana de benvinguda de la universitat, que sol ser a l'octubre. Allí hem participat tant fent concerts la banda com hem fet també grups de cambra, i els grups de cambra també participen en la setmana de benvinguda. Després, al novembre fem Santa Cecília, tant al campus, fem una cercavila per tot el campus, on totes les bandes anem a recollir els músics nous que entren a la banda, i també fem la cercavila, participem en la Santa Cecília de la ciutat de Castelló, on les bandes amateur de la ciutat de Castelló, som 5 bandes, també dinamitzem una zona, cada any una zona diferent de la ciutat, i celebrem Santa Cecília conjuntament. I després ja arribem a Nadal, i a Nadal sí que fem sempre un concert que sol ser temàtic, amb col·laboracions en altres grups, que sempre té un component solidari, sempre col·laborem en alguna associació que té necessitat econòmica per donar-los el que recaudem de les entrades. I després ja descansem, en el període d'exàmens ara estem en període de descans. Ara és descans, no? Perquè ara estem en gener, ara són exàmens. Exacte. I després ja arrenquem ara ja a finals de gener, i tenim la participació, sempre participem en les festes de la Magdalena d'alguna manera, o bé en cercaviles o algun concert. I després un dels programes que vam posar en marxa, que és un dels programes que jo em sento més orgullós, que és el programa de Poble en Poble, que és un programa en el que nosaltres apropem la música de banda i la cultura a pobles de la nostra província que no tenen banda, pobles molt, molt menuts, que és difícil accedir a una cultura de poder veure un concert en directe, que nosaltres puguem també oferir una cercavila pel poble, és a dir,
fem un stage tot el cap de setmana, la banda anem allà, que també es va bé a nosaltres, també a fer una mica de convivència i fer una mica de pinya, i anem als poblets que ens poden acollir i fem aquesta activitat. I després ja per a tancar el curs, fem el concert de final de curs, que sempre sol ser un concert més sinfònic, més de música sinfònica, i el fem a l'Àgora del campus, que és un espai central al campus, una plaça molt gran que simula una àgora grega, en unes grades, i allí solem fer el concert també de final de curs en una vessant més sinfònica. Doncs anem a escoltar altra vegada a la banda, si ens permets, i seguiràs explicant algunes altres cosetes que vull preguntar-te, Miguel. Molt bé. Carmen de Bizet. Sí. Estaves tu de director ja? Sí, en este concert. El meu primer concert. El primer? Ah, mira per on. El teu primer concert. A veure, estaves contant-nos que aneu a les poblacions d'estes menudes que n'hi ha, que encara no tenen, que suposo que seran poques, perquè pràcticament quasi totes les poblacions de la Comunitat Valenciana sí tenen banda, però bueno, n'hi haurà encara pobles molt menuts que no tenen banda i que aneu vosaltres allí, pues, a això, a fer passar carrers i a tocar. A veure, Carlos, parlem de l'escola. Quan es crea l'escola? Pues l'escola, com he dit abans, he avançat, es crea en el nostre 10è aniversari i res, ara en l'actualitat tenim quasi 36 alumnes. Ara en aquest mes ja en l'escola, en aquest cas, va en horari d'escola, no va en horari universitari, va en horari diferent al de la banda. I han començat i, és més, ja han incorporat en aquest semestre, hem incorporat 3 saxos, una flauta, un clarinet i un altre percussionista que ja estan en classe d'instrument a banda des que estan en classe de solfeig o jardí musical. Explica'm ara, Carlos, perquè ara el que vull saber és a dir, és una banda que naix de la universitat, però vosaltres heu creat una escola. Una escola que ahí poden accedir a partir de quina edat poden accedir? Pues podem accedir a partir dels 4 anys, 3-4 anys. I aleshores, és a dir, en eixa banda de la UJI podran accedir, és a dir, ja han accedit gent jove, més jove, diguem, perquè tots sou gent jove, però gent més jove que pot accedir a la banda. No sou una societat, sou una associació, no? Nosaltres som una associació, de moment, sí. De moment. I aleshores teniu una escola de música? On està l'escola de música? On doneu classe? Doncs també és en les aules d'allí de la Facultat d'Humanes, també se fan aquestes classes. I el que t'he comentat, que tenim ahí una relació de jardí musical, tenim després, diguem que ens adaptem un poquet a les edats més o menys que estan en escola, pues, a partir de 6 anys ja, que és quan pues, tindrien ja una classe que li anomenem aula inicial. Després tenim una aula mitjana, que és l'aula un poc més avançada d'edat, no? Que ja seria a partir de 8 anys o així.
És a dir, que totes aquestes classes estan també en un lloc de la universitat. És a dir, tu tindràs que anar a parlar moltes vegades en el decano o en la decana per a poder aconseguir moltes coses, perquè com es subvencioneu? És a dir, com aconseguiu tot això? Perquè no esteu federats, crec que no esteu federats, n'hi ha moltes agrupacions que no són federades, però com rebeu aquestes subvencions per a poder seguir? Doncs, i ja que estem en antena, pues, no? En directe, pues, agrair, evidentment, a les institucions que ens donen recolzament, en primer lloc, i com no pot ser d'altra manera, a la universitat, que no és sols l'ajuda econòmica, que sí que ens donen ajudes econòmiques, també en constància també a la relació de coses que fem per la Universitat de Cultura i d'actes, sinó que també, a més, ens brinda i ens deixa els espais com a associació universitària, que som principalment, però ara també en aquesta escola de música també ens ha fet aquesta sessió, aquesta ajuda, no? I després, evidentment, a l'Ajuntament de Castelló, a la Diputació i a la Generalitat, l'Ajuntament sempre, hem dit l'acte de Santa Cecília, per exemple, també rebem alguna subvenció per la seva part i també la cultura sempre ens ha ajudat a fer alguns actes que hem actuat inclús en huertos hogueros o coses molt xules. I després a la Diputació, que també en el programa de Poble en Poble ens ha oferit també alguna ajuda, o la Generalitat, que també estem ahí en busques d'ampliar-lo en lo de la federació, però en això estem, en crear l'escola ja podem ahí mig entrar de moment i tenim ahí possibilitats d'entrar en la federació. Vinga, perquè jo crec que és una societat, una associació novedosa que està en un campus d'universitat, però poden accedir des de a partir de 3-4 anys, tenen la seva escola de música, estan els membres que estan estudiant en el campus de la universitat i a banda, després quan acaben, si volen continuar en la banda, poden seguir formant part de la banda, és a dir, és una manera, és especial, perquè jo crec que les altres universitats no funcionen així, però que diguem que és novedós, és novedós. Som una associació universitària. Dime, Miguel. Som una associació universitària que d'alguna manera vam començar en una llavoreta de compartir entre nosaltres i fer música entre nosaltres, i això ha anat creixent i realment el que sí que volíem era que no se quedara només a les portes de la universitat, perquè també el barri de la universitat, el Raval Universitari, és un barri emergent i també és relativament nou, i també és una associació de veïns que també són molt actius i d'alguna manera parlant entre nosaltres, la junta directiva, en les múltiples reunions que tenim, era una cosa de dir que pensem que pot ser a lo millor interessant que la banda de la universitat forme part del barri, no? I quina manera teníem de que la banda formera part del barri, no? La manera més directa era que la gent del barri participés, no? I ens van manifestar una mica també la necessitat de que no tenien un grup o una escola on poguessin fer formació musical els seus xiquets i xiquetes. I, ha sigut una inquietud compartida, hem anat creixent tot, i la veritat és que és molt curiós quan ara ja és el segon any que tenim xiquets per la facultat, i és curiós, no?, quan entren i surten xiquets de 4 o 5 anys, entren els universitaris, van pel hall de la facultat. La veritat és que és una barreja, una amalgama molt curiosa i jo penso que és molt bonica. I ja ho crec que sí, i enriquidora, perquè veure els universitaris que mai veuen, diguem, a menuts, i estar per allí, i jo crec que heu fet un projecte molt xulo, és la veritat. I Miguel, i actualment, mira, abans de dir-me actualment el que estàs preparant, el que esteu assajant, el que aneu a assajar, perquè ara estan en exàmens, és a dir, vull que em digues, perquè abans parlant, no sé si era en Carlos, en tu crec que era, que feu l'últim concert en una plaça allí del campus. Jo crec que esta peça que anem a escoltar, que me la vas a explicar,
La vau fer allí, en eixa plaçoleta. Miguel, Digues. jo no coneixia la peça, eh? A veure, de Mario Burki està el conegut Aníbal, Sí. però no coneixia esta peça que està composta per ell i per Estefan Curzo. Bueno, però és una espècie... Dime. La composició és de Burki, Sí. el que va fer Estefan, perquè la va fer una composició per a Big Band, Sí. per a banda de metalls. Sí. I Curso el que va fer va ser orquestar-la per a banda sinfònica. I és una obra que parteix una mica de la idea de que hi ha diverses visions sonores a partir de diferents perspectives, i a la part central de l'obra hi ha com un obstinato, com un baix harmònic, Sí. on hi ha diferents solos, però que cada músic interpreta a la seva manera sobre aquest baix harmònic que sona mentre sonen els solos. I després al final el que fa és que culmina en un final molt enèrgic on les melodies van passant per les diferents seccions de la banda, i al final acaben, lo xulo de l'obra és que al final totes aquestes melodies acaben superposant-se, inclús algunes són contracant d'altra melodia principal. Sí. La veritat és que la construcció que té és una obra bastant impressionant. A veure, Mario Burki és impressionant tot el que sentim d'ell, però a mi el que em va traure, perquè jo veig el vídeo, no?, és que feu també una espècie de performance, és a dir, de que la banda se n'eix de l'escenari, no?, i se'n va al costat. I envolta el públic. Correcte. I llavors aquest baix harmònic que és en veu, és a dir, és cantat, els músics canten un baix harmònic i aquest baix harmònic envolta tot el públic, mentre els solistes estan fent la part solística de manera més o menys improvisada. I aleshores, este és un concert, per exemple, de final de curs, que heu nombrat... Sí, este correspon al concert que vam fer el 2021, que va ser el concert que vam celebrar el 5è aniversari, perquè va ser just després de la pandèmia, teníem que celebrar-lo el 20, però vam celebrar-lo el 21. I després d'este concert ja no hi ha activitat fins que comenceu altra vegada a setembre? Exacte. Sí, tanquem la paradeta. Tanqueu la paradeta. De l'escola també, és a dir, tanqueu tot? No, l'escola té, en principi, té calendari acadèmic com calendari escolar, és a dir, acaben al juny. Sí. Però el que és la banda, l'activitat de la banda, acabem a primers de maig, que és quan comença la temporada d'exàmens del segon semestre. Correcte. I ara, quan torneu que passen els exàmens, què vas a preparar ja? El concert de Madalena? Què és el que vas a preparar? Mira, ara enguany hem fet una temporada que cada any l'anomenem d'una manera, que es diu Perfils musicals, i la idea era que són 3 programes de concert en diverses facetes, no?, que pot presentar una banda sinfònica. Aleshores, ara al desembre sí que vam fer el primer concert, que va ser el concert de Nadal, que va ser junt amb l'Escola d'Acrobàcies de Rodolant, allí a l'escola que tenen ells a Castelló, és una escola d'acrobàcies amb bastanta solvència d'aquí de Castelló, i va ser la veritat que va ser un concert fantàstic, perquè vam recrear un conte de Nadal unint la música i les acrobàcies. Va ser un espectacle en una escenografia molt treballada, hi havia un fil conductor molt emotiu, i vam haver de fer 2 passes perquè la primer passe ja es van esgotar les entrades, l'espai també era menut, però vam fer 2 passes, i bueno, el concert jo d'alguna manera volia que els músics visquessin, no?, que la banda l'experimentessin per a poder acompanyar una dramatització, no? Sí. Com si fora un ballet o fora una òpera, salvant les distàncies, clar, però que fora una mica esta part escenogràfica, no?, com a part de l'escenografia, la música. Sí. I ara Dime. Sí, digues. No, que anava a comentar-te que heu fet molts projectes xulos. Sí, perquè tingueu molts projectes xulos, entre ells està que escoltem en totes les col·laboracions que sempre feu.
Miguel, Digues. estem escoltant Un passeig per Broadway. És un altre projecte que vau fer. Sí, és el concert de Nadal del 21, Sí. que vam comptar amb cantants valencians com Guillem Mayo i Sabrina Navarro, Sí. i vam fer un muntatge pues, dels musicals més coneguts de la història, que com són West Side Story, Fantasma de l'Òpera, i juntàvem també en les veus, perquè el musical no és més que necessita veu, no? Necessita veu també, i la veritat és que vam comptar en Mayo i en Sabrina, que va ser un plaer comptar en ells. I jo suposo que també trobareu veus per ahir, per el campus, gent d'estos que vol cantar i s'aproparà per dir jo... Nosaltres som una banda molt oberta Sí. i la veritat és que s'apropa molta gent del campus d'alguna manera per a suggerir-nos coses, i la veritat és que nosaltres, salvo que sí, fora impossible, però sempre intentem acollir totes les suggerències. Sí. Carlos, que estàs ahí molt callaet. Carlos, per a fer estos projectes, què és el més complicat a l'hora d'organitzar tot això? Bueno, pues com en totes les bandes, som 40 persones, i 40 persones coordinar-se entre elles pareix que una vegada sentats allí pareix que sigui fàcil, però que si les cadires, que si amb el permís d'un auditori, que si una furgoneta pels instruments, bueno, i podria estar així, Com qualsevol societat musical, els mateixos problemes, no? A l'hora de portar els instruments de percussió, perquè això també és una altra història. Bueno, heu col·laborat amb molts artistes, amb molts grups musicals, i l'any passat vau celebrar el 10è aniversari, és a dir, 10 anys que teniu, i vau organitzar un encontre de bandes universitàries. Quines bandes van participar amb vosaltres? Pues van participar en la banda de la UPV, de la Universitat de València, participar la de Medicina i nosaltres, en este cas. En este cas vau tocar un pas doble del mestre Ferrer Ferran, que és este que escoltem. Les Barbes. Sabeu que la setmana passada van tindre, crec que va ser la setmana passada, saps? Perquè a mi les setmanes em passen molt ràpid, però va estar fa poc Òscar Navarro. I vosaltres vau tindre la presència d'Òscar Navarro. Sí, el vam convidar al concert perquè, com bé has dit, era un concert monogràfic. Vam pactar en totes les bandes, interpretar un pas doble i després una obra d'Òscar. I la veritat és que ell va vindre a acompanyar-nos en aquella jornada, perquè també volien que fora una jornada no sols musical, sinó també fora una jornada divulgativa, i la veritat va vindre pel matí, ens va fer una conferència una mica explicant-nos com s'havia construït ell, com havia passat de músic a compositor, i després vam dinar tots junts, i al final per la tarda vam fer música tots allà al Paranin de la universitat. I vosaltres vau tocar esta de les muntanyes de... de Suïssa, ja me'n recordo. Sí. Les muntanyes de Mountains of Switzerland, sí. Correcte. És una obra també molt interessant, I l'entrada molt potent ahí en les trompes, Dic que, com vaig parlar en ell, vaig dir, mare meva. Però bueno, què vos aporta, Miguel, Carlos, què vos aporta personalment a cadascú formar part de l'AUGI? Doncs a mi personalment, això, una satisfacció, no?, d'haver pogut, diguem, haver fet aquest sorgiment, no? Més enllà d'un projecte musical, és un espai de creixement personal, de relacions humanes, de construcció col·lectiva, de veure com persones tan diferents s'uneixen al voltant de la música, que creen amistats i que formen persones. És la força de la música unix, sempre. És la força. Sí.
I Jo, per Miguel? a mi, la veritat és que cada dia és un repte posar-me davant d'estos joves i intentar fer allò que mos agrada, no? Allò que programes tu en la intimitat, un programa que tu elabores en la intimitat i que ells li puguen donar un sentit, no? Sobretot que disfruten mentre li donem vida. A mi m'agrada més disfrutar, viure més el procés de treball, de muntatge, de petit artesà que vas muntant les obres assaig a assaig, més que el concert en si mateixa, que els concerts també es disfrutes, no? El camí, t'agrada més el camí? Però el camí m'agrada més i, a més, és una manera molt activa de participar en tots ells, i la veritat és que és un projecte que jo el sent molt, molt meu i és com estar en casa. Carlos, quin és el concert que més recordes que li tens carinyo? O són tots especials? Cada un té el seu, però vaig a destacar-ne com aixina tres. Ne destacaré tres. Per exemple, per a mi va ser un aixina diferent, no? I també intens. Un que van fer de música de videojocs al principi que ens van crear. Van fer unes projeccions, inclús van fer un vídeo promocional fent fitxes de Tetris. I, bueno, era una cosa curiosa també, com he destacat de que sempre fem coses diferents. I després, altres que destacaria seria quan vam anar a Albacete i d'ahir va sorgir la idea, perquè vam anar a una trobada de bandes en Albacete abans de que se fes la trobada en Castelló. I ahir vam agarrar la idea, no?, de fer la trobada de bandes i esta que vam fer en Castelló. I allò va ser també molt impressionant, molt de convivència també, i més sinfònic en aquest cas. I després, pues, bueno, les col·laboracions totes que han vingut, com la de Rodolan, la del Cabaret, hem vingut en flamenco, hem fet moltes coses molt diferents, la veritat, i molt contents. Ja ho crec que sí, ja. Jo la veritat és que, com dius, tots tenen coses especials perquè els crees els programes amb molta il·lusió, però per a mi jo destacaria dos. El primer, el concert que vam celebrar el nostre 5è aniversari del 2021, perquè estàvem sortint de la pandèmia i la veritat és que va ser complicat. Aquell any va ser molt complicat per les restriccions, assajàvem al carrer davant de la facultat perquè no podíem assajar dins pel tema de les restriccions, feia un fred que pelava, però la gent allí, i traient i entrant instruments cada assaig, i la veritat és que per la voluntat dels músics vam poder superar la pandèmia i vam poder fer aquest concert de 5è aniversari. Personalment també va ser un concert és l'últim concert que va poder compartir amb mon pare, que va faltar al poc de temps, i la veritat és que si era especial, doncs encara ho és més. I l'altre seria per dificultat tècnica d'alguna manera, perquè, com deia Carlos, vam participar en la trobada de bandes universitàries a Albacete, a la Universitat de Castella-La Manxa, i vam fer un monogràfic de José Alberto Pina, i nosaltres vam interpretar l'obra Sagelborn, de José Alberto Pina, que és una obra que, a part de la producció musical de la partitura, porta uns sons gravats, ja venen pregravats, i aleshores la dificultat que ens va costar més, que va ser quadrar la producció de la banda, el que tocava la banda, en sons pregravats. Va en un timing com si fos música de pel·lícula, que va en un timing en un ordenador i vas a compàs, pulsació a pulsació, i ens va costar moltíssim, també per la qüestió tècnica, de que els altaveus s'escoltaven, no s'escoltaven i demés, i la veritat és que quan vam acabar el concert a l'auditori d'Albacete i va quadrar perfecte, l'emoció va ser a tope, va ser màxima, i a més Pina ens va felicitar, que estava allí present, i la veritat és que va ser un concert per a recordar. Que bonic el que estaves comentant, Miguel, de la força que té la música. És a dir, no podíeu assajar pràcticament, però els músics estaven al carrer en un fred, en jaquetes, en tot, per a continuar fent música. Jo vos vull despedir, però donar-vos les gràcies per contar-nos aquesta història, de contar-nos una altra manera d'associació, no? D'associació, de banda, de fer música en un campus de la universitat, que sí que se'n fa, però partint ja des de 3 i de 4 anys, que és algo novedós, que possiblement marca algun que altre precedent, segur que sí.
i vos despedisc escoltant el Gaudeamus Igitur, que és la peça que vau acabar en el concert de les bandes. És l'himne. Sí, com diu la lletra, diu que hem d'alegrar-nos mentre siguem joves, no? Així I al final aprofitar el moment, créixer i compartir. I és una mica el que se coneix com a pseudohimne universitari. Perquè allí sigueu tots joves, no n'hi haurà ningú molt gran. Bueno, jo ja tinc alguna cana que menys. Bueno, moltes gràcies, Carlos, moltes gràcies, Miguel, per contar-nos aquestes històries. Vale? Moltes gràcies a vosaltres per portar una altra volta amb nosaltres i vos convidem a tota l'audiència a vindre als concerts. Ara tenim el Madalena i tenim que anar a la Serratella i a final de curs. Ahí esteu més que convidats. Moltes gràcies. Vosaltres esteu convidats, però per a vindre a l'estudi un altre dia. Vinga, a veure si és veritat. Moltes gràcies per la tasca que feu. Una abraçada. Vale, gràcies. Adéu. Gràcies.